Cesare si lamenta all'opera Luciano Rallentatore. Questa gala, io vengo della Italia, del paese della migliore musica che ha, la musica classica, una musica plena di cose di buone. E vengo qui per dimostrarlo davanti a chi cali. Sì. Molto bene, John McVeigh, una cosa di? Of course, io vengo dal United States, dal Stati Uniti d'America, dal paese dalla musica moderna, dal rock and roll, dal blues, dal funky, dal jazz. E vengo qui a dimostrare che la musica moderna è la best music in the world, la miglior musica del mondo. En què les dues músiques hauran de lluitar en 5 rounds, 5 assalts, per decidir quina música arribarà a la final. Jo, que sóc l'àrbitre i jutge d'aquest combat, decidiré qui és el guanyador en cada round. Però vosaltres ajudareu a animar a cada lluitador. Ara us explico. Quan guanyin Luciano Rallentando, és a dir, la música clàssica, cridarem tots: bravo! Bravissimo! A veure com ho feu? Bravissimo! Perfecte! I, en el cas de que guanyi John McVeigh en la música moderna, cridarem: oh yeah! Oh yeah! Molt bé, perfecte! En el moment en què soni la campaneta, començaran a lluitar amb la música, amb la seva música cadascú. En aquest moment, nosaltres podrem estar ben atents i escoltar. Si ens agrada molt, ens agrada poc, no passa res. Ens ho mirem, però no fem gaire soroll, perquè podem molestar els músics, d'acord? Sí, estarem ben atents. Sí! Doncs que comenci el combat! Dinàmiques. Una característica de les més preferides per la música. Es tracta de tocar fort, tocar fluix. És el que els músics en diuen forte o piano. Sabíeu això? Sí! A veure, doncs farem una petita pràctica i els hi demostrarem que ho sabem. Val? Ara, quan jo aixequi els braços, cridarem ben forte. Què us sembla? Ho hem fet molt bé, eh? Doncs ja estem preparats.
musica classica è piena di dinamici. Ha molte dinamiche, ha colore, ha molte scale, molte cose. Ha Eurasco, è una musica straordinaria, e non come una musica sorogliosa che fa chi ha un po' trincante, che necessita un sonodone e non sì, un sonodone, sì. Non necessita un sonodone. Ma come tu? Però, what did you say? La musica moderna con me sta plena di dinamica, e di colore, e di cose di dire. Cioè, questa è la prima che dice tu per chi. E so! E so! Spaghetti. Thank you.
Aviam. No ho accés. A la teva banda, si aquí hi havia una miqueta de dinàmica, però tinc un marge no gaire gran. En canvi, jo crec que hem pogut escoltar uns grans contrastos entre fort i fort. El piano que quasi ni se sentia, eh? Ja ho tinc! El guanyador d'aquest round és... la música clàssica! Però sí que és important, sobretot pel públic. Es tracta de preguntar-se, la coneixeran? Serà una música famosa? Serà una música coneguda per vosaltres? La música clàssica és molt popular, és molt famosa. Surt per tot arreu, surt a la ràdio, surt dels anuncis de televisió, surt dels films. Això sí que no, eh? Aquí sí que no passa, ho sento molt, eh? Però la música popular realment és la música moderna, el rock and roll, amb els seus concerts, els estadis. Però la música moderna ja escolta molta gent. Però heu de saber que aquesta peça que tocarem a l'Europa del segle XVIII, aquest compositor, el Giacchino Rossini, italiano, com això? Un gran compositor. Thank you.
famós i popular. I tant. Ah, doncs escolta això, macaronis. Thank you.
feu el que vulgueu, però primer respecte al músic, d'acord? Davant, Luciano. Amb més acords, amb més de tot.
guanyaré aquesta salsa bé. Per què? Perquè la música moderna té un estil que es diu el jazz, que té molts acords, que té moltes notes, que té moltes notes dins dels acords, que té molts acords dins de les notes, hi ha coses dins dels acords que estan dins de les... Bueno, que és molt complexa i que és molt elaborada. Molt bé, molt bé. Ben atents tots, orelles a punt. Sí! I com ho heu fet abans, després crideu, xiuleu, la vostra opinió ens val, d'acord? Endavant, Joc Martí. Thank you.
Quines músiques, mare. És difícil. El guanyador d'aquest round és... la música clàssica! Un ram per aquí, un ram per allà, dos, dos... La cosa està empatada. Per tant, tot es decidirà en aquest últim round. Anem a veure de què es tracta. Cinquè round i últim. La sensibilitat. Quina de les dues músiques serà la més sensible? Claro, claro, la música clàssica, molta sensibilitat. Sí? A veure, a veure. La música clàssica és el cuore, obre l'ànima, fa viatjar amb la imaginació. Pots escoltar blues, si estàs content amb els amics, pots cantar rock and roll, si vols anar de marxa, pots ballar funky o... Ara la sensibilitat està a totes les músiques. De fet, està a totes les músiques. Ho pots ben dir, ragazzo. Mira, escolta aquesta melodia, per això no sembla més sensibile.
My friend, la veritat és que quan tocava aquesta música sentia com si fos la meva música també, la música moderna. He gaudit tant com la música, però què estem fent? Perquè ens estem barallant, si en realitat tota la música és sensibilitat, tota la música és música. Certo, esta es la raó, caro amigo. My friend! Com és la música, la bona música, no et gràcies! Quanta raó que tenim, sàvies paraules, sí senyor. Molt bé, ladies and gentlemen. Ja que els dos lluitadors han guanyat cadascú dos assalts, i amb el que hem pogut esmuntar en aquest últim, el guanyador de Music Round és... La música! Un fort aplaudiment! Perquè la música de totes les cinc, de totes les èpoques, ens fa ser feliços, ens emociona, tant si l'escoltem com si la compartim. Què us sembla, nois? Si per agrair amb aquest fantàstic públic que ens hagi vingut a escoltar, els hi toquem una peça fusionant aquestes dues músiques que hem après avui? Molt bona idea, podem fer una música junts. Andiamo, prego.